l'actualitat del campus extens de la URB a Cambrils, que organitzem des del Museu d'Història de Cambrils, que som els coordinadors de l'antena del coneixement del campus extens de la URB a Cambrils, i és el primer acte que des del museu organitzem en aquest format. Us agraïm que estigueu aquí i amb ganes, però, de recuperar la presencialitat, tot i que aquest format permet que persones que potser no vindríeu a l'acte, avui el podem seguir. Aquest acte que fem tot seguit serà a càrrec de l'Aurora Requena Gutiérrez. Havia quedat pendent aquesta activitat després del tancament de just ara fa un any, i ens plau molt que l'Aurora hagi pogut recuperar l'activitat i fer-la en aquest format, però fer-la. I l'Aurora és biòloga, divulgadora científica i guia de busseig. És codirectora de l'empresa Plankton, divulgació i serveis marins, i de Plankton Diving de l'Ametlla de Mar. Va estudiar biologia a la Universitat Autònoma de Madrid i té un màster en oceanografia per la Universitat de Barcelona. Ha participat en projectes de gestió de la pesca al litoral català i valencià i en propostes educatives sobre la Posidònia oceànica. També és membre de l'Associació Catalana d'Oceanògrafs i Oceanògrafes. Moltes gràcies, Aurora, per ser avui aquí amb nosaltres, i et dono pas perquè puguem fer la xerrada Dones, Ciència i Mar. Gràcies. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Gerard, i gràcies per voler comptar amb nosaltres un cop més, per participar amb el museu. Sempre ens agrada poder fer cosetes per aquí al voltant. I vaig a compartir-vos la pantalla, ¿vale? Espera't, que tenim una persona més. Un moment. Ens direm que aquesta activitat, mentre es passa més gent, aquesta activitat està inclosa dintre de les jornades per la igualtat de gènere de l'Ajuntament de Cambrils, que aquesta setmana, evidentment, amb motiu del 8 de març, hem programat, tot i que ho hauríem de fer durant tot l'any, i així som sensibles durant tot l'any des del museu. Endavant, disculpa. Tranquil. A veure, un moment. Ok, espera, aquí. Ara, ja està, que si no veig a la persona que queda convidada. Vale, un momentet. Un momentet, que he hagut de fer entrar una persona i llavors m'ha desmuntat el que tenia obert ja. Perfecte. Vale, molt bé. Doncs es veu bé la pantalla? Si em podeu Gerard, si em pots confirmar, per favor? Sí, molt bé. Perfecte. Es veu una mica petit, però es veu. Bé, ara ho veurem millor. Ara ho veurem millor, segur que sí. Doncs, molt bé, genial. Si algú es fica això ho gravarem, ho estem gravant ja, ho dic per si algú s'engega la càmera, que sapigueu que això ho estem gravant, d'acord? Per si no voleu sortir, us apagueu la càmera i ja està. Però si us l'enceneu per mi millor, perquè així veig cares i no parlo sola davant de l'ordinador. Doncs, bé, aquesta xerrada, efectivament, nosaltres la vam preparar, de fet, l'any passat, per l'11F, que avui estem aquestes setmanes del 8 de març i al cap i a la fi se reivindiquen coses molt semblants tant a l'11F com al 8 de març. L'11F és el Dia de la Dona i la Nena de la Ciència i va ser per això que vam voler muntar aquesta xerrada i la vam realitzar en algunes escoles. Però, bé, tant qualsevol dels temes, qualsevol de les setmanes, el 8M o l'11F, té molt de sentit aquesta xerrada. En aquesta xerrada parlarem una miqueta de mar, i una miqueta de dona i una miqueta de com està la dona a la ciència actualment. I també veurem algunes de les figures pioneres de l'oceanografia, tot i que quan elles van ser pioneres de l'oceanografia, encara aquest nom tan així, tan complicat i que tant costa de dir, encara no es coneixia perquè l'oceanografia és una ciència que té
que és del segle passat, de principis del segle passat, té poc temps. Però bueno, veurem algunes figures femenines que potser no coneixeu, o igual sí, espero poder-vos explicar alguna coseta que no sapigueu. I com comentàvem l'altre dia amb el Gerard, quan vam fer una petita entrevista a la ràdio, doncs que és important posar aquests referents femenins en cada un dels nostres sectors, no? Perquè cadascú reivindica els seus referents femenins. No? Avui a la tele, a la TV3, parlaven de les dones que escalen. Jo crec que és important que cadascú en el seu sector doncs reivindiquin aquest paper de la dona que en alguns casos ha estat relegat i afortunadament i de mica en mica, jo soc una persona molt positiva, doncs estem guanyant bastant l'espai de mica en mica. Vale, doncs comencem. Bueno, parlem de mar. Esto es la cosa més vasta que podem trobar, no? El mar que ocupa aproximadament el 71% de la Terra. És bestial. Penseu que tot el que és investigació en el mar sempre és molt més costós i molt més difícil de fer que en terra. És per això que és una ciència que, diguem-ne, comparada amb l'ecologia terrestre, doncs està molt enrere, perquè és molt complicat treballar en el mar. Penseu que simplement anar a fer una immersió aquí a la costa, potser tu abarques has de fer una immersió un dia per fer un muestreig i tu abarques una extensió molt petita del terreny, perquè no és com en terra, que pots plantar-te damunt d'una muntanya i veure-les totes. En el mar, com a molt, la visibilitat que pots tenir igual són de 20 metres. I tens una ampolla a l'esquena que te limita el teu estudi a, potser segons la fondària en la que estàs, potser estàs 3/4 d'hora. I tens un munt de hàndicaps, un munt de problemes que fa que l'estudi dins del mar és una cosa que és molt més complicada que en terra, no? I que també això fa que encara estiguem a anys llum de conèixer com coneixem la Terra, encara ens queda molt, ens falta molt per conèixer bé el mar, d'acord? Quines coses i quins recursos es proporciona el mar? Doncs, en veritat, segur que si us faig la pregunta, el primer que em diríeu seria pesca, no? Pesca i aqüicultura. Doncs, segons l'últim estudi de la FAO, que cada 2 anys fa un estudi de l'estat de la pesca a nivell mundial, doncs en el 2018, que va ser quan es va fer l'últim estudi, doncs vam extreure aquesta quantitat de milions de tones de peix, del qual una part superimportant, que és bastant i cada cop té més pes, és d'aqüicultura, d'acord? És un recurs que segurament és el primer que ens ve al cap, no? La pesca. Extraiem del mar tones i tones de proteïna animal per alimentar-nos a nosaltres i també per alimentar animals, perquè molta de la pesca que es fa, per exemple, de l'anchoveta que es fa al Perú, això és per després fer farines per alimentar altres animals. Què més? L'oxigen. Parlem sempre del pulmó del planeta i sempre ens anem a l'Amazones i sense oblidar que realment el pulmó del planeta és l'oceà. És el 60% aproximadament de l'oxigen que respirem prové de l'oceà i de tots els organismes fotosintètics que tenim a l'oceà. És bastant espectacular. Què més ens proporciona? Una gran biodiversitat. La biodiversitat és el número diferent d'espècies que podem trobar en un ecosistema. Quan més ric és un ecosistema, o sigui, quan més número d'espècies té, és més complexa, però també és més estable, d'acord? Quan comencem a perdre espècies per milers de raons, per contaminació, per espècies invasores, molts factors, aquests ecosistemes s'estan trencant. Si se'ns trenquen els ecosistemes, per exemple, l'oxigen, del que parlàvem fa un segon, doncs això, per exemple, ho patiríem, no? Se trenca tot i se trenca tots els equilibris i nosaltres això no es podria revertir, d'acord? Recordo quan va començar tot això de la pandèmia, quan va començar la pandèmia vaig llegir un article que parlava que ja feia com 4 o 5 anys hi havia investigadors que havien dit que donat el desequilibri i la pèrdua de biodiversitat que s'havia produït en algunes parts de Xina, era probable que aparegués el que havia passat, la pandèmia, perquè s'havia trencat l'equilibri que hi havia, terrestre en aquest cas, que hi havia en aquella zona, i alertaven que la pèrdua de biodiversitat pot devenir en episodis com el que estem vivint de
la pandèmia. Així que la biodiversitat, a banda de ser bonica, per si dir-lo, no? I proporcionar un goig espectacular, també es garanteix salut ambiental i, al final, salut per a nosaltres. Alguns exemples de biodiversitat, de la nostra biodiversitat que tenim al costat nostre és, per exemple, la Posidònia, aquesta planta marina que tenim a la costa catalana. És una planta endèmica del Mediterrani i aquí a la costa catalana, en la part on estem nosaltres, a Cambrils, hi ha una petita praderia i després a la zona on estem nosaltres, a l'Ametlla de Mar, doncs en trobem bastanta. Un altre exemple de biodiversitat és el plàncton. El plàncton són tots aquells organismes que van flotant pel mar i que són la base de la xarxa tròfica tan complexa que hi ha al mar. Ara, amb les noves tècniques d'estudi, s'ha descobert que realment la biodiversitat del plàncton és espectacular i és com molt major, molt més gran la biodiversitat d'aquests organismes petits que la biodiversitat dels animals o de les plantes. Són molts organismes molt petits i tenen una quantitat espectacular d'aquests organismes. Això es pot descobrir gràcies a les noves tècniques que es fan servir d'estudi. Fins ara, fa 30-40 anys, estudiàvem els organismes més que res per moltes característiques que moltes d'elles eren més aviat externes. I se feia la taxonomia a partir de característiques externes i altres tipus de característiques. Ara està la genètica i la genètica ens dona una quantitat d'informació espectacular i ens permet estudiar la biodiversitat que hi ha en un got d'aigua, gràcies a aquestes tècniques de genètica. Què altra biodiversitat ens podem trobar? Es poden trobar aquesta biodiversitat tan bonica, els dofins, que gràcies a espècies com els dofins hi ha molta gent que s'apropa al mar. Jo crec que són superinteressants fer servir aquestes espècies que, de fet, tenen el nom de dir espècies bandera, que ajuden a això, ajuden a que d'alguna manera connectem amb el mar, connectem amb el medi. El mateix passa, per exemple, amb el panda, o animals terrestres molt emblemàtics que ens permeten connectar amb el medi. Això passa amb els dofins. Connectem amb el medi i, d'alguna manera, si tu vols conservar cetacis en general, doncs al final estàs conservant l'oceà sencer. Un altre exemple d'animal de biodiversitat. Trec el so. Això és una llebre de mar. Us la porto perquè és un vídeo que hem fet nosaltres. És un animal bastant curiós. Aquest és una mena de babosa, és una babosa marina que té com aquesta mena de plecs, que és amb els que neda, i té com unes orelletes, d'aquí li donen aquest nom de llebre de mar, i que fa un parell d'anys, no sabem ben bé per què, normalment es veuen de nit i fa un parell d'anys que es van començar a veure de dia i sovint, sempre, durant tot un estiu, cada dia en vèiem i era bastant estrany. Doncs tot això que us dic, tota aquesta biodiversitat es calcula, hi ha gent que està fent censos de la vida des de fa dècades d'anys i han fet com un càlcul de la quantitat d'espècies que hi ha al mar, 920.000, de les quals coneixem aproximadament unes 230.000. Ens queden un munt d'espècies per conèixer i, clar, aquí també entren espècies com bacteris, virus i d'altres tipus d'espècies i espècies com veiem que conformen part del plàncton, que són organismes molt petits i que fins ara no teníem les tècniques per poder descobrir-los. Llavors, això és una estima del que es creu que hi ha a l'oceà i que ara, cada cop vagin avançant les tècniques, podrem mostrejar-los i podrem sumar-los a aquest arbre de la vida que sempre estem redibuixant els biòlegs. Què més coses ens dona el planeta? Aigua dolça. El 60% de l'aigua dolça es potabilitza a partir de l'aigua de mar. Recursos energètics, minerals, petroli, gas natural. Energia maremotriç és bastant poca, de moment, percentualment, és molt poca respecte a tota la producció d'energia que es produeix a nivell mundial. Però de petroli i de gas, més o menys es calcula que és un 30% de la producció de cru, un 30% se produeix en plataformes d'aquestes offshore, que són com la plataforma que es veu aquí en la imatge. I a més d'extraure petroli i gas, també hem de pensar
la quantitat de dipòsits que hi ha de petroli i de gas en els oceans i en els mars. És bastant espectacular les reserves que tenen els països de petroli que emmagatzemen els barrils dins de l'aigua, dins del mar. Bueno, aquí a casa nostra, si us en recordeu, fa uns anys vam voler fer un dipòsit de gas, que no va salir molt bé, no va sortir molt bé la història, no? Si us en recordeu de tot el que va passar al voltant de la plataforma Castor, que l'objectiu era no extreure gas, sinó guardar-lo allà per si qualsevol problema que tinguéssim tenia aquell reservori que durava com era més o menys la demanda d'un mes de tot el país. Veieu que els oceans es donen moltes coses. Els oceans són els responsables de regular el clima, d'acord? Hi ha una sèrie de corrents marines que estan en continu moviment. Són corrents que es mouen perquè són masses d'aigua de diferents tipus. Les masses d'aigua fredes sempre les trobarem per sota, les masses d'aigua més calentes les trobarem per dalt. Això conforma una cinta transportadora que fa que les masses d'aigua es moguin unes damunt dels altres. A més, les masses d'aigua, segons per on vagin passant, doncs canvien les seves característiques i de masses d'aigua més calentes es transformen en masses d'aigua més fredes. Tot això forma aquest cinturó que veieu aquí, que és espectacular i que està en continu moviment, d'acord? I que això, gràcies a això, per exemple, un exemple tan tonto com, per exemple, si pensem en Nova York i pensem en el Cantàbric, si pensem estan a la mateixa latitud, no? Però gràcies a aquestes corrents, a Nova York neva quasi tots els anys i fa un fred que et peles a l'hivern i nosaltres, fa fred, però no és així d'exagerat. Una de les coses que es parla del canvi climàtic i que pot afectar el canvi del clima, en part s'estudia, en part es diu perquè aquestes corrents, amb el canvi climàtic, probablement canviaran i potser se ralentitzen, potser en algun moment poden variar. I això pot comportarà, com estem veient ja, que en algunes zones del planeta el clima es farà més fred i més calent. I això és perquè aquesta supercinturó que tenim de corrent marina es tallarà degut a tot el canvi climàtic o a part del canvi climàtic. Què més es fa en l'oceà per nosaltres? Què més fan? Ajuden a pal·liar el canvi climàtic. Fins ara, l'oceà ha absorbit molt del calor extra que estava guanyant la Terra, l'ha anat absorbint, així com molts dels gasos d'efecte hivernacle, com per exemple el diòxid de carboni. I ho ha anat fent de tal manera que potser fins ara no eren molt conscients, però ja fa d'uns anys cap aquí s'ha vist que això està tenint uns efectes en els oceans. Nosaltres, diguem-ne que ens ha funcionat com de colxón, de matalàs, però l'oceà està arribant a un punt en què ja no pot assumir tota aquesta càrrega de diòxid de carboni i de calor extra que li està arribant. Això què acabarà comportant? Què està comportant? Doncs que les primeres capes d'aigua s'estiguin calentant molt més de lo normal, i això fa que disminueixi la producció primària, perquè a l'oceà tenim una primera capa de dalt que és més calenta i és on arriba la llum, és on estan aquests organismes que fan la fotosíntesi, que subministren aquest 60% de l'oxigen que respirem. A la part de baix tenim una més freda, l'aigua més freda, i a la part de baix és on estan molts dels nutrients que han caigut dels organismes que han mort, han anat caient i s'han quedat en el fons del mar. Aquestes dues capes, està passant que aquesta capa d'aigua calenta, superior, s'està tornant més calenta i això evita que es puguin barrejar. Si no es barregen, aquests nutrients que estan a la part de baix no poden pujar a la part de dalt. Aquests nutrients són el que necessiten els animals que fan els organismes que fan la fotosíntesi per poder fer-la. Llavors està trobant que la producció primària està baixant perquè no es produeixen aquests cicles, no se tanquen aquests cicles biogeoquímics. Què més? Estan passant canvis reproductius en les espècies, està canviant el pH de l'aigua, d'acord? Però, gràcies als oceans, doncs nosaltres diguem que hem trigat una mica més a donar-nos compte del canvi climàtic. Tenim algunes fotos, que és una foto dels corals,
Segur que heu sentit parlar en algun moment de quan els coralls es blanquegen, que és quan els coralls són animals que viuen amb algues, en simbiosi, i quan fa molta calor, el corall el que fa és que expulsa aquestes algues, les fa fora, i es queda de color blanc. Si passa aquest estrès i la temperatura torna als intervals que a ells li va bé, aquestes algues tornen. Però si no, acaba passant el que hem sentit des fa uns anys aquí enrere, de que la barrera de coral, per exemple, l'australiana, una de les més conegudes i més grans, doncs, està patint el seu. Bueno, ja veieu, el mar ens dona un munt de coses i resulta que només coneixem entre el 5 i el 10% dels oceans. És normal, per lo que comentàvem al principi, no és fàcil anar-se'n a estudiar els fons marins, la fossa de les Marianes, per exemple, que té 11 quilòmetres. No, és molt difícil baixar allà. La pressió, bàsicament la pressió, no tenim encara tantes eines, tot i que s'ha baixat, no tenim suficients eines per poder estudiar tots aquests oceans. Mica en mica, com sempre, anem avançant, però encara ens queda molt, molt i molt per descobrir. I entre les primeres persones que van començar a estudiar els oceans, doncs us vull parlar d'algunes pioneres d'aquest estudi. D'algunes d'elles que igual potser no eren conscients de tot l'oceà que quedava sense estudiar, però eren unes dones que van obrir camí, podeu imaginar, el món de la ciència era bastant masculí. A més, el món de la ciència marina ha estat sempre molt relacionat, almenys aquí a Espanya, ha estat molt relacionat amb els ministeris el Ministeri de Defensa, el Ministeri de la Marina, amb els militars. Llavors, encara un sector era masculinitzat per tot arreu, no? Llavors, algunes de les pioneres que van arribar, que us vull portar avui, doncs, podem començar, per exemple, amb l'Ángeles Alvariño. Aquesta us la porto perquè, me fa gràcia perquè li van posar el nom a un vaixell de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, l'Ángeles Alvariño. Aquest és un vaixell oceanogràfic. Aquesta dona, mireu, va néixer fa més d'un segle a Galícia, va estudiar ciències naturals. Ja us dic que l'oceanografia com a ciència, com a tal, encara estava en bolquers, encara no havia començat. Va ser la primera... No, ella no. Sí, va ser la primera dona en treballar a bord d'un vaixell britànic d'investigació. Va estudiar molt el plàncton, va trobar 22 espècies noves de plàncton i va estar estudiant fora. Se va haver d'anar a estudiar als Estats Units i allà és on se va assentar i va fer gran part de la seva vida com a científica. Es va jubilar allà, però no va deixar mai de treballar i nosaltres tenim el seu record en aquest vaixell d'estudi oceanogràfic. Jo he estat en aquest vaixell, ara que ho recordo. Vaig fer les pràctiques del màster i vam estar, jo crec que era l'Ángeles Alvariño, jo crec que sí. Ara no me'n recordo de fa uns anys, però crec que vam estar aquí. Després, la Jimena Quirós, ella era d'Almeria, ella va anar a Madrid quan era molt joveneta i va estar a la residència de senyorites. Jo no era conscient que existia una residència de senyorites, sí que havia sentit sempre parlar de la residència d'estudiantes, es juntava Buñuel, Dalí, i les grans figures d'aquell moment, però resulta que, fíjate, hi havia algo molt semblant, però amb dones també. I ahir és on va anar a parar la Jimena Quirós. La Jimena Quirós va ser una dona molt compromesa amb els drets de la dona. Va estar, a banda d'investigadora, va estar colze a colze amb la Victoria Kent, amb la Clara Campoamor, amb tot dones superpotents del món de la política. I ella va ser la primera dona científica de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, amb 22 anys. Ella va estudiar oceanografia física, va fer el primer article científic signat per una dona, va estar a Roscoff, a França, a Colúmbia, i jo us dic que va tenir una vida política molt activa que al final li va suposar que li van fer, després de la Guerra Civil, doncs li van fer fora de l'Institut Espanyol d'Oceanografia. Per les seves... La raó que van donar inicialment era per un problema que va tenir fa uns anys amb un dels directors,
però en veritat se sospita que més aviat era per la seva afiliació política totalment diferent de la del règim franquista. No? Es va dedicar a la docència durant molts anys. Però era una tia superguerrera i quan li van donar, el govern franquista li va perdonar, doncs ella va tornar a l'IEO, a l'Institut Espanyol d'Oceanografia, i va dir que l'havien de readmetre perquè realment no havia fet res per a no estar allà. I al final ho va aconseguir, però clar, va entrar, que era tan gran, ja tenia 70 anys o així, doncs ja va entrar com jubilada directament, però bueno, ella va dir que havia d'estar ahí en aquesta institució i a més va reclamar tots els triennis de tot el temps que no havia estat a la institució. Va dir, bueno, jo torno amb totes. O sigui, havia aquesta senyora, em sembla genial la seva contribució que va fer tant en el món polític com en el món científic. I molt guerrera, molt guerrera. Què més? L'Eugenie Clark. Esta és dels Estats Units. Aquesta senyora, aquesta dona, aquesta investigadora, se la coneix com la Shark Lady. Era una boja dels peixos, des de menuda anava a l'aquari, li encantava tot el que fossin els peixos i es va anar especialitzant en peixos, però en concret en taurons. Són els temes d'etologia, del comportament, de la zoologia dels taurons. Gràcies a ella va reivindicar molt la conservació del tauró, que al fi és un peix que el pobre està molt denostat i realment sembla que és el peor, però el tauró, si mirem percentualment, hi ha moltes més espècies molt més perilloses que no pas el tauró. Hi ha moltes més morts a l'any per atacs d'hipopòtam, tal qual com ho sentiu, que de tauró, que hi ha com unes 4 o 5 atacs a l'any, imagineu-vos. O si ja entrem a parlar de mosquits que porten malalties, estan molt, molt, molt i molt per davant de la mala fama que tenen els pobres taurons. I la Shark Lady, han fet llibres infantils de la Shark Lady, no sé si alguna de les que esteu per aquí teniu canalla, doncs busqueu-los perquè jo he vist que estan per Amazon. No sé si també la libreria de Cambrils potser tenim i els tenen, però és molt interessant perquè ens explica la vida d'aquesta senyora, una autèntica amant dels taurons. A més, va ser una de les primeres en fer servir tota l'equipació de scuba diving, tot el que és l'ampolla, tot el que es fa servir per a busseig, per a fer mostrejos. I això, el repel·lent de taurons, va descobrir a partir d'unes substàncies que segregaven alguns peixos que allunyaven els taurons, va inventar-se un repel·lent de taurons. Aquesta dona va ser una crac. I va estar bussejant fins als 92 anys, perquè us feu una idea de que eren unes autèntiques cracs de l'oceanografia i que eren amants del que feien. És el llibre que us dic, de Shark Lady. Està molt xuli. Després, potser aquesta oceanògrafa potser la coneixeu, perquè és viva encara, aunque ha de tenir, no sé, 35, sí, 90 i pico anys quasi, no n'arriba, però aquesta dona ha fet moltíssima divulgació. Fa molts anys que està en l'associació de National Geographic i molta part de la seva vida l'ha dedicat a la conservació i a la divulgació. I potser, jo recordo haver llegit, jo crec que seria en National Geographic, fa molts anys, un article seu. O sigui que potser d'aquesta igual us sona. És una dona que va crear la seva pròpia empresa de submarins, que ara la té la seva filla i el seu gendre, i va ser de les primeres en caminar pels fons marins a 400 metres de fondària, que ja us dic jo que això no ha de ser el més bonic del món. Va dissenyar submarins, va ser la primera directora de la NOAA. La NOAA és l'agència estadounidense com es diu les sigles? Ostres,
l'agència... Bueno, ara després us lo busco. És dels Estats Units i són l'agència del clima... Bueno, no recordo. Ara busco les sigles, que ara mateix no me'n recordo. I va fundar el Mission Blue. El Mission Blue és una organització que es dedica a temes de conservació i bueno, té 83, 84 anys i té més de 7.000 hores sota l'aigua. No sé si us fa una idea de que són 7.000 hores sota l'aigua, però és una autèntica borrada. És com estar 10 mesos sota l'aigua, és brutal, no? I va estar, també va de les primeres dones quan, al principi de la seva carrera, vivint durant 15 dies a 15 metres de fondària, un parell de setmanes, a 15 metres de fondària. Alguien me ha puesto la NOAA, la National Oceanic and Atmospheric Administration. Gràcies, Andrea. I va estar durant 15 dies vivint en un laboratori submarí a 15 metres. Vale? Va ser el projecte es deia Tectite 2. Estava el primer, l'1, que va ser d'homes, i ella va intentar entrar quan portava quasi 1.000 hores sota 1.000 hores d'aigua, no? 1.000 hores d'immersions ja fetes, i li van dir que no. Però després, quan es va fer el 2, que eren tot dones, doncs ella ho va liderar i va estar durant aquests 15 dies vivint en aquesta atmosfera. Vale? Una mica, això també es feia per veure com reacciona el cos humà a estar aquest temps vivint allà. Ja vam de veure en directe el que passa en l'oceà, no? Perquè estar 15 dies dins de l'aigua te permet descobrir moltes coses perquè molts cops quan baixem a l'aigua baixes puntualment, mitja hora, no? 3/4 d'hora, però aquí si estàs totalment 15 dies te permet veure de primera mà moltes coses que pots després extreure moltes conclusions molt interessants. I aquí la tenim a ella, totes les fotos que hi ha a totes les entrevistes i a tot sempre surt amb aquest somriure tan elegant, i aquí la tenim en aquests submarins. Espectacular aquesta dona, també l'hauríeu de buscar la seva biografia perquè és superinteressant. I d'aquestes pioneres doncs, tenim una catalana. No sé si aquesta senyora, que encara és viva, la coneixeu, la Paquita, la Josefina Castellví. Aquesta senyora va estudiar biologia, és de Barcelona, de l'any 35. Va sofrir algun micromasclisme, suposo que aquí, que molts més que aquest, de hijita, esto no es para mujeres, quan va anar a demanar feina a l'Institut d'Investigacions Pesqueres. L'Institut d'Investigacions Pesqueres és la institució que era abans de l'Institut de Ciències del Mar, que potser coneixeu, i que està ara a Barcelona. És un dels instituts més potents d'investigació marina de Catalunya i d'Espanya. Quan es va crear tenia aquest nom d'Institut d'Investigacions Pesqueres, perquè en el mar es va començar molt estudiant tot el que era relacionat amb els recursos pesquers. Era el primer que més interessava estudiar, que és allò que ens donava a nosaltres alguna cosa. És especialista en bacteris que viuen en ambients extrems, i és per això que va estar durant les 6 primeres expedicions que es van fer a l'Antàrtida, ella va estar com a directora, i va ser la primera directora de la base científica de la Juan Carlos I a l'Antàrtida. Us recomano molt i molt, no sé si podem veure aquí, hi ha un documental seu, no sé si podem veure aquí. Ah, sí, mira, que bé. Esto es un teaser,
No sé si sentiu el vídeo. Se sent el vídeo? Algú em pot dir si se sent el vídeo? No, no se sent. No se sent? Vale, llavors us explico què va dient, perdó. No tenia clar si se sentia o no. Vaig a treure-li el so, llavors. Doncs, aquí. Doncs aquesta dona que surt és la Paquita Castellví, que està amb l'Antoni, que és el seu company de quan van començar els estudis a l'Antàrtida i les expedicions a l'Antàrtida. I això que estan veient, estan visitant, és el mòdul amb el que va començar la base antàrtica Juan Carlos I, que ara mateix no té res a veure amb aquest precari mòdul prefabricat amb el que es van anar allà a les primeres expedicions. Llavors, aquesta és una part del documental, un resum del documental, que us recomano que si ho podeu trobar, és molt interessant. I llavors ve aquí a recordar entre tots dos les primeres aventures. Aquí. Que són imatges de quan van anar al principi a les primeres expedicions. El documental ho va gravar quan ella va tornar amb 75 anys a l'Antàrtida a fer el seu últim viatge. És un documental preciós sobre la vida d'aquesta dona i a més és molt emocionant. El documental, per si el voleu buscar, es diu Els records glaçats. No sé si ara es pot veure en lliure o jo ho vaig poder veure al cinema i és bastant interessant i bastant, que us dic, és super emocionant i, bueno, clar, tot el que siguin imatges de l'Antàrtida són espectaculars, no? Doncs, bueno, hem fet un petit recorregut i hem conegut algunes de les pioneres en l'oceanografia i que van obrir el seu camí i van permetre que ara dones que són més normals, per així dir-lo, es puguen dedicar a la ciència, perquè aquestes senyores, aquestes investigadores, aquestes dones eren bastant excepcionals perquè, ostres, per fer-te camí sempre en un món que és totalment nou i això, sense referents i sense ser la primera, doncs jo crec que has d'estar feta d'una pasta una mica diferent. No sé, jo no sé si en l'època fa 100 anys hagués fet el que han fet algunes d'elles, no? Però està clar que ara el camí està allanat, és més fàcil ara dedicar-se a la ciència, sent dona, tenim un camí més senzill perquè al cap i a la fi les persones científiques, les dones científiques no són seres extraordinaris, són persones amb una dedicació molt important a la ciència, amb una passió pel que fan, però són gent normal i corrent,
que tenen les seves aficions, els seus somnis, les seves famílies i són gent que simplement com una feina més els agrada fer ciència. Està clar que són persones perseverants i persones que no tenen por a equivocar-se i també va estar en un punt competitiu perquè la ciència tal com està muntada avui en dia és bastant competitiva, no? I has d'estar sempre a tope escrivint articles perquè es publiquin en revistes científiques importants, perquè és això l'únic barem que serveix per a valorar la teva carrera com a científica. I això comporta, això potser esperava una altra xerrada, això comporta que hi hagi en comptes de cooperació, que potser és el que hauria d'haver-hi, a vegades hi ha una mica de competitivitat entre departaments i entre gent que estan fent el mateix perquè es necessita publicar i publicar ràpid i publicar molt i publicar de qualitat, òbviament. Llavors, això és una feina bastant extenuant, no? I com estan les científiques que tenim ara? Com està la dona en la ciència ara mateix? Doncs bé i malament. A veure com ho veiem, això. Si agafem dades, la meitat de les persones que estan estudiant una carrera a la universitat són dones. Ostres, superbé. De fet, últimament estem per damunt dels homes. Hi ha més dones estudiant, més dones a la universitat que dones. Però què passa si fem així i rasquem una miqueta? Doncs ens donem compte que aquest 50%, sí, en global es dona un 50%, però si entrem carreres per carreres o branques per branques, veiem com hi ha com un gran desequilibri, no? En el que serien les carreres de cuidados, les carreres de medicina, d'enfermeria, de biologia, potser també podria entrar en una carrera com molt tradicionalment de dones, no? En part, o almenys des que jo m'hi dedico. Doncs aquí, les barres roses són les dones i les barres de color blau són els homes. Doncs aquí està clar que sí que suma aquest 50% que diem, però hi ha una gran diferència, per exemple, si mirem informàtica, les enginyeries, hi ha una diferència bastant gran. Aquí no hi ha, en les carreres, ja no entra, hi ha un problema de que no hi ha un problema, hi ha una realitat de que hi ha moltes dones que ja d'entrada no estan estudiant aquestes carreres, d'acord? Sí que és veritat que si mirem la química, la biologia, infermeria, doncs ahí sí que hi ha moltíssimes dones científiques, no? Però sempre igual se pot fer aquesta reflexió, no? Són carreres, sobretot això, medicina i infermeria, que estan com relacionades amb els cuidados, al final. No sé, són reflexions que llanço. I què passa si aquestes dones acaben la carrera i si tenen sort, per exemple, poden acabar estudiant o treballant, en l'Institut de Ciències del Mar. Aquesta imatge és una gràfica que es troba a la mateixa pàgina de l'Institut de Ciències del Mar, d'acord? En el que ens explica com és l'estaf, el personal que tenen a l'institut a dia d'ara, d'acord? Avui. Sí que hi ha aquesta paritat, no? Hi ha un 48 homes, de fet hi ha més dones aquí a l'Institut de Ciències del Mar, però si ens fixem pel tipus de feina, doncs ens trobem que hi ha moltes tècniques. Això és una de les coses que passa a la dona a la ciència, que molts cops acaba fent feines de tècnic, que, ojo, que les feines de tècnic són igual d'importants que les d'un investigador, investigadora principal, vull dir. Però sí són feines que te permeten, per exemple, un horari parcial, una mitja jornada, les càrregues de feina són diferents, i són també càrregues bastant repetitives, i això és una cosa que es repeteix bastant en ciència, que hi ha tots aquests càrrecs i jocs de feina que són així de repetitius, que acaben recaient en les dones.
I després, si anem, el PhD Students, on està el 42, això és la gent que està fent la tesi. Aquí veiem que també, pim-pam, és més o menys un mateix número. El Postdocs Researchers és la gent que ja ha fet la seva tesi i té una beca postdoctoral. Són beques que es donen a gent que ja ha llegit la seva tesi. I el següent pas seria entrar en ser un... A veure que veig les 24. En ser un senior research. El senior és el que és el cap dels departaments, el cap del teu grup de recerca. La figura, el senior és la figura més alta en l'Institut de Ciències del Mar. En general, l'estructura de la carrera científica és aquesta. Si fixem aquí sí que hi ha una diferència molt bèstia, no? Aquí sí realment obtenim un 41 davant d'un 24% de les seniors, de les científiques que arriben a ser seniors researchers. Això passa a l'Institut de Ciències del Mar, però si mirem estadístiques de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, que és una institució, totes dues pertanyen al CSIC, al Centre Superior d'Investigacions Científiques, doncs aquí ens trobem amb unes dades molt, molt, molt semblants. Si ens fixem, les dones comencen al grado D, dins l'Institut de Ciències de l'IEO funciona com un funcionariat, i llavors funciona com... Les lletres funcionen igual i el A és l'alt funcionariat. I aquí passa el mateix, comencen moltes dones, però després veiem com la gràfica s'inverteix, en el cas dels homes també, i al final el que són els càrrecs i els de funcionariat més alts dins de l'Institut Espanyol d'Oceanografia ens trobem que també torna a haver-hi aquesta diferència tan bèstia entre homes i dones. El cas és que al final es perden dones pel camí. Comencem amb molta força i a tope, perquè plenem les universitats, però després hi ha el que es coneix com la leaky pipeline, però que al cap i a la fi és una tuberia que va perdent, en aquest cas no perd aigua, sinó perd dones pel camí. D'acord? Hi ha com diferents moments en els que es van perdent les dones. Moltes estan relacionats amb el tema dels cuidados i de la maternitat, de quan t'arriba la maternitat. Potser és en el moment en què hauries d'optar a aquesta plaça de sènior, però no pots compaginar-ho tot i la càrrega dels cuidados va més cap a les dones, com hem vist, es veu en altres sectors. Doncs al final la carrera científica, com moltes altres carreres, però la científica ho és, requereix un esforç bastant gran, per el que us comentava abans, de poder estar en el top. Has d'estar sempre publicant, sempre investigant, i és una carrera complexa i que necessites estar ahí a tope. Per exemple, si ens anem a les universitats, doncs trobem que passa el mateix. A nivell de catedràtics, trobem moltes menys catedràtiques dones que no pas homes. D'acord? Això què comporta, que a la fi, si en els puestos de poder o en els puestos que prenen més decisions no hi ha dones, o hi ha menys dones, això va revertint en els altres nivells. Si qui prenen les decisions només són homes, doncs potser no tenen tant en consideració les dones. Tot i que aquí també entraríem en un altre debat, perquè tot això no va d'homes i de dones, sinó de la cultura en la que vivim totes i tots. Per què passa això? Algunes reflexions. Hi ha més dificultat per part de les dones de conciliar la vida laboral i la vida personal, que comentava, moments de promocions en la carrera científica coincideixen amb moments vitals en els quals no pots ficar la mateixa energia. Els micromasclismes, que d'alguna manera no directa, però sí indirecta, minen la confiança de la dona. I un entorn que
potser es critica i veu raro o estrany que les dones puguem arribar a algunes zones d'alguns llocs de feina i puestos de més responsabilitat i de més poder. Altres reflexions, doncs, bueno, el tema dels estereotips, segur que heu sentit parlar de l'estudi del Science que va sortir fa uns anys, en el qual els hi preguntaven amb nens i nenes que tenien 5 anys, els preguntaven què pensava de qui podria executar una feina difícil. I llavors, fins als 5 anys, les nenes deien jo puc, i els nens deien sí, jo puc. A partir dels 6 anys, que feien aquesta mateixa pregunta i moltes nenes deien no, jo no puc, aquesta feina difícil l'ha de fer un nen. Vale? I llavors la feia... Llavors, en aquell moment van descobrir que a partir dels 6 anys, que és com, ostres, si són molt petites, no? Als 5 anys, als 6 anys, com per allà ser conscients d'això. Doncs és com a partir d'aquesta edat tan temprana en el que hi ha un algo que tenim dintre que ens diu que no podem fer o no podem desenvolupar aquesta tasca més complexa. Després el que comentava ara, no? Realment potser moltes coses d'aquestes no van d'homes ni de dones, van de la cultura en la que estem tots. Bueno, no sé, jo almenys soc la primera que reconec que, tot i dir-me que crec que soc feminista, però soc la primera que m'he donat compte a vegades que me sorprèn que és una dona, vaja. I soc la primera que ho penso i que dic i que porto com un treball intern fet per a evitar aquests pensaments, però inevitablement em surten. Es va fer un experiment a la Universitat de Yale enviant a un centenar de catedràtics i catedràtiques 2 currículums que eren exactament iguals i l'única cosa que canviava era un currículum, el nom era John, i un altre currículum, el nom era Jessica. Doncs la conclusió va ser que John era més fàcil donar-li l'empleo a John i John rebia més diners que Jessica. I se va enviar catedràtics i catedràtiques, és a dir, homes i dones, i de diferents zones geogràfiques dels Estats Units i de diferents universitats. I l'única diferència era Jessica i John. És com... Per això dic que realment al final no és només coses de científics i científiques, sinó que tots tenim al cap aquests estereotips que costa reconèixer. Jo crec que l'important és començar a reconèixer-los. Després es parla de la falta de confiança que tenim les dones en nosaltres mateixes, del síndrome que patim molt més el síndrome de l'impostor, no? El síndrome de jo estic aquí però no m'ho mereixo i algun dia es donaran compte que el que estic fent no val i me faran fora o em diran alguna cosa així. Doncs les dones també patim més d'aquest síndrome. A veure, que a vegades paro perquè hi ha un xat. La Cinta se'n va, molt bé. I el tema de la falta de referents, que jo crec que això fa uns anys que s'està fent una tasca espectacular per part de moltes divulgadores i divulgadors científics per donar a conèixer moltíssimes figures de la ciència femenina, no? I que ara, almenys, potser les meves xarxes socials no són molt objectives, però almenys a mi m'arriben molts d'inputs de diferents científiques, de molts sectors, que dic, ostres, jo no coneixia aquesta senyora, no sabia absolutament res de la seva vida, ni dels seus logros, ni dels seus invents. I al final són dones superpotents, però que no ens han arribat i no les hem conegut. Per això estem aquí avui, una mica, per evitar o almenys intentar parlar de tot això. A veure... I, dic, hem parlat de les pioneres, però per què no parlem d'algunes referents que tenim ara a dia d'avui? Us vull portar, per exemple, l'Esther Garcés. L'Esther Garcés és una amiga nostra, una amiga de Plàncton, i dic, que no vaig a parlar d'ella, per què no? És una crac, ella estudia l'ecologia del fitoplàncton marí, que pensem que moltes espècies del fitoplàncton són tòxiques, i estudia aquesta relació d'aquest fitoplàncton que allibera aquestes substàncies tòxiques i la relació amb la salut humana.
ella va ser un exemple de com la ciència, de com da igual, no, és que da igual, dona igual, però ella és una excel·lent, o sigui, és una investigadora excel·lent amb carnet i és un d'aquests casos de persones que va tornar, o sigui, que li va costar molt arribar a aconseguir la seva plaça i aconseguir afiançar-se en la ciència. Però bueno, això és tan igual per a homes com per a dones, no? I va escriure, aquí s'ha escrit aquest llibre amb el Daniel Closa, que us recomano, si el voleu regalar. És molt lleugeret, és molt divertit, perquè són 100 secrets dels oceans, que són cosetes curtetes, d'aquests llibres que tant fa per on el comencis, que és superinteressant. I bueno, a més d'això, a més de científica i investigadora, també li agrada molt la divulgació. Per això d'aquest llibre i per això va fer fa uns anys un joc interactiu que es diu el Seedance, que he intentat trobar perquè em van dir que ara estava lliure per internet, però no l'he trobat. Nosaltres tenim com una versió a Plankton amb el que juguem amb la canalla i és un joc que és com de la Wii, en el que tu ets una població de diferents organismes i has de ballar perquè la població se faci més gran i uns es mengen els altres i està molt xuli i és la idea seva per a fer arribar la ciència a tothom i també a la canalla. Què altre exemple us volia portar? Per exemple, a la Magdalena Santana. Aquesta senyora és una crac i ara està estudiant, quan va començar l'erupció del volcà al Hierro, no sé si us recordeu, fa uns anys enrere d'aquest volcà, doncs ella va ser de les primeres que es va muntar en aquest submarí, aquí la veiem també, i va estar estudiant, totes les substàncies que estan sortint, que van començar a sortir del volcà i com això interaccionava amb la vida, amb els organismes que hi havia al voltant. I va poder fer... Això del volcà del Hierro va ser un autèntic laboratori viu per la gent que estudiava vulcanologia, perquè, ostres, era ahí tot el que sempre havien estat llegint en els textos i en els articles, doncs ahí tenien in situ, en aquell mateix moment, des del minut zero, un volcà en erupció que podien estar estudiant a temps real. Això m'ho puc imaginar, el regal i l'emoció que ha de ser per a algú que s'hi dedica en aquest tema. I també, per exemple, la Natasha Aguilar, que ella estudia els cifios. Els cifios són uns cetacis, que alguns d'ells d'algunes espècies només hi ha 2 o 3 observacions, són uns animals extraordinàriament estranys de veure, que poden arribar als 3.000 metres de fondària i poden estar unes 2 hores sota l'aigua. Són d'aquests animals que són difícils d'estudiar, i aquesta superinvestigadora ho fa i a partir d'ahí, com acostuma a passar, s'ha fet una ferviente conservadora d'aquests animals i ha proposat moltes àrees de conservació en Canàries, que sabeu que és una zona molt interessant per estudiar els cetacis, perquè és oceà obert i hi ha un munt d'espècies diferents de cetacis que van passant pel voltant de les illes, i ha proposat diverses àrees de conservació al voltant de les illes. I jo què sé, parlant de mar i de ciència, no em podia marxar sense parlar una mica de les dones de la mar, que també és un sector que, si bé potser no és ciència com a tal, però és igual, és un sector de dona relacionat amb el mar. Aquí, a més, a Cambrils, us he portat una foto que era... Aquestes són les estadístiques, espera. Ja sabeu, es calcula més o menys un 35% de les dones 35% de dones treballant en el sector de la pesca. Sempre és un sector en el que han estat sempre darrere, ja ho sabeu a Cambrils molt bé, han estat sempre darrere, són les xarxeres, les que portaven el peix, les que portaven l'economia de la barca, les que fan els papers,
i que sí, que està molt bé que els pescadors és el que surt al mar i tal, però aquí tots som un equip, jo crec. I pues, potser no han estat tan reconegudes com havien estat, però em sembla que des del museu s'estan fent moltes coses per donar a conèixer el paper de la dona dins del món de la pesca. Doncs just avui em passaven aquestes estadístiques que són bastant terribles, no m'ha donat temps d'endreçar-les molt, però aquesta estadística parlava de que en pesca la dona sí que és veritat que hi ha poques dones pescadores, els percentatges són del 6, del 5, del 3, vull dir, molt poques dones pescadores en si, no? Que surtin o que siguin que agafin marisc o que surtin a la mar, però que després, si entrem en terra, els percentatges de la presència de la dona són bastant alts, no? Tot el sector aqüícola, doncs un 32, 18, 23, en tot la indústria transformadora, crec que aquest sí que ha estat un sector molt femení sempre, no? I aquí els percentatges són molt més alts. I en el sector de comercialitzar també tenim una força, bastanta presència de la dona. I bueno, s'ha portat aquesta foto que buscant, he vist que és de Cambrils, són dones xarxeres en Cambrils, i bueno, tenim dones superpotents en el món de la pesca, com la Maribel Cerà, de l'associació que es va crear fa 2 o 3 anys, jo crec, la pescadora de la Ràpita, l'Associació Catalana de Dones de la Mar, de la qual nosaltres som part, com que crec que aquest any no he pagat la quota i hauré de posar-me en contacte amb elles, però l'han tornat a reelegir ara, aquesta dona és superpotent. I tenim a la patrona major, que jo no lo sabia, la patrona major, la primera patrona major del Port de l'Escala, la Roser, i, espera, per què no surten? Bueno, no sé per què no surten les fotos de la, no les he lligat, bueno, les fotos de la Isabel, que és la secretària de la confraria d'aquí de l'Ametlla, des de fa 4 o 5 anys, més o menys, i el que no sabia que a Cambrils també teniu una secretària dona, la Clàudia Masdeu, o sigui, que estan ahí entrant fort en el que és la gestió de les confraries, i crec que estan jugant un paper superinteressant i superimportant i aportant moltes coses molt bones en aquest món tan masculí, o fins ara tan masculí. I bueno, doncs, així per anar acabant. Doncs què podem fer amb tot això, per aquestes desigualtats que veiem que encara hi ha en la ciència? Doncs jo crec que el que estem fent avui, visibilitzar el paper de la dona, parlar, buscar referents, compartir-los, perquè les noves generacions tinguin miralls en els que, si es volen mirar, tinguin per mirar-se. Això permetrà que les dones que les nenes pensin que poden ser científiques, i que al cap i a la fi, és una reflexió meva, crec que si ho compartiu totes, al cap i a la fi això és una cosa cultural, és una cosa de tots i de totes, i que hem d'anar canviant una mica el nostre cap per aconseguir que la dona pugui estar en tots els, no només al principi de la carrera científica, sinó en tots els llocs de treball entre mitges, en tots els llocs d'això entre mitges, i que aquesta tuberia que van perdent dones pel camí, doncs anar-li posant tinta americana o alguna cosa, perquè això no passi, no? Perquè al cap i a la fi estem perdent el 50% del potencial de la nostra humanitat, que ho estem perdent així d'una manera una mica estúpida. Si voleu conèixer més dones científiques, us recomano aquest projecte que vam fer des de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, que es diu Oceàniques, que nosaltres també ens van dir que si volíem participar i vam fer també un vídeo explicant la nostra experiència dins del món de la ciència, que és una mica diferent perquè ben bé no som dones científiques, no investiguem, fem altres coses com aquesta xerrada d'avui, però vam participar. Si us voleu, és molt interessant aquest projecte. I bueno, doncs res, m'he ajustat bastant el temps, doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que, com que no hi hagi ninguna que s'hagi dormit. Espera, vaig a... Ok. Molt bé. Vale.
No sé si voleu comentar alguna coseta, no sé si hi ha una pregunta. No, jo per la meva part, Aurora, agrair-te aquesta conferència, que ha estat superinteressant, i desitjar que no es perdin dones, que no es perdin noies amb tot aquest recorregut, que arribin fins al final. Moltes gràcies a tots. A tu, Cinta. Bé, gràcies, Aurora, per la A conferència vosaltres. que ens has fet. I només recordar-vos, les que heu aguantat fins aquí, doncs que demà tenim una altra activitat que està també dintre de les jornades per la igualtat de gènere, que fem amb la Biblioteca Pública Municipal, que es diu Wonder Woman, el feminisme com a superpoder, a càrrec de Maria Rosa Aparicio Beltrán, i farem a les 6 de la tarda. Si entreu a la biblioteca de Cambrils, dit o envieu un mail, dit@cambrils.cat, us enviaran l'enllaç pel Gmail. Moltes gràcies i fins a la propera, Aurora. Si no hi ha cap Vale, genial. pregunta. No sé si hi ha algú que vulgui... Merci. Vale. De res, Nora, merci a vosaltres. Adéu. Vale, adeu. Gràcies. De res.